L'esclerosi múltiple és una malaltia degenerativa i crònica, incurable i impossible de prevenir. El 2011, a Catalunya hi havia 6.000 famílies afectades i 2.500.000 casos a tot el món. Aquesta malaltia és la segona causa d'invalidesa en adults joves després dels accidents de trànsit i genera més anys de discapacitat. És una malaltia autoimmunitària del sistema nerviós central. El que passa és que hi ha una manca de tolerància als antígens propis, en concret a la mielina, de manera que es pensa el sistema immunitari que aquest antigen és un antigen perillós, com si fos un virus o una bactèria, i quan és presentat al gangli limfàtic per la cèl·lula dendrítica, s'activa, prolifera i aquests limfòcits que reconeixen la mielina arribarien al sistema nerviós central y quan troben la mielina, la trencan. En la esclerosis múltiple lo que ocurre es que la mielina se inflama, puede llegar a desaparecer. Entonces, igual que en un cable de luz, si el hilo conductor no está cubierto por el plástico, la electricidad no conduce, pues si la mielina no está envolviendo bien al axón, pues el impulso se transmite mal. Depenent de l'àrea afectada, l'esclerosi múltiple pot tenir símptomes molt diferents. Paràlisi en diversos graus, afectació de l'equilibri, de la visió, de la sensibilitat. Cerca del 70% de los pacientes en algún momento u otro se quejan de dolor. Como consecuencia de la pérdida de mielina en las fibras sensitivas, pues transmite una sensibilidad anómala. Son dolores continuos, opresivos, quemantes, punzantes, que son de difícil solución. La estratègia del projecte Tolerbit, el que fem és el següent. Traiem les cèl·lules blanques del pacient. Al laboratori les tractem primer amb vitamina D3, les carreguem amb els pèptids i les tornem a introduir a l'organisme on elles presentaran la mielina d'una manera poc eficient. Vindran les cèl·lules que reconeguin la mielina en els pacients, però no s'activaran. Actualment el que hem aconseguit és veure in vitro tot l'efecte tolerogènic que tenen aquestes cèl·lules. La segona fase és fer tot aquest desenvolupament del producte cel·lular a escala clínica, que es diu, i la tercera part, que encara no tenim financiació, però que esperem continuar lluitant per trobar-la, és fer l'assaig clínic. Nosaltres sempre tenim un lema, no? que diem tenim pressa i ens volem curar. Home, dic, si no tenen efectes secundaris, pot ser una eina terapèutica important per nosaltres, el que tenim que fer és apostar per aquestes noves investigacions, impulsar-les i espero que aquest treball en concret nostre aviat pugui arribar al pacient. Volem intentar-ho que en els propers 2 o 3 anys arribi almenys a demostrar-se amb una mostra petita de pacients. I és gràcies a la Marató TV3.